Jo crec que hem fet molt bé de ser extremadament discrets en totes aquestes negociacions. El president va ser extremadament transparent a l'inici del procés de negociació perquè va fer una conferència on va explicar de manera clara i oberta les condicions d'un possible acord, però després, un cop comença la negociació, la discreció és fonamental pel progrés de les converses. Dit això, en general a la vida, quan les coses estan a tocar, quan estan a tocar, keep calm. Més que mai, calma.